Per gestionar els permisos del nostre hosting, primer accedim al nostre SW panel. Busquem el nom del servei a gestionar i accedim al seu dashboard. Accedim a l'apartat Gestions sobre el servei Gestió de permisos. Tenim a la nostra disposició un botó que ens permet restaurar els permisos als valors originals. Premem sobre la fletxa per desplegar el directori web. La icona de cada directori indica els permisos actuals. Read only accés de només lectura. Read autorita accés de lectura i escriptura. Prement sobre la icona del directori, els permisos es modifiquen de forma recursiva, tot el directori, inclosos subdirectoris. Cada vegada que es prem sobre el directori, la configuració de permisos alternarà entre RO, només lectura, i RW, lectura i escriptura. Els canvis faran efecte de forma immediata.